Mira, ja estem aquí, el mes d'agost ja tenim l'arbre fet pràcticament. Ara sols hay que fer una limpieza, que vaig a fer-la ara perquè ja vaig endurint-se rames. Ara vaig a fer-ho. Epa, aquí queda. Ahí, aquí. Això se li fa una limpieza perquè s'endurisca i ja no me'l tira l'aire. Ja el tenim pràcticament format. Baix li deixen uns pessons, no se repela, perquè vagi fent ahí, aquí, veu, li deixa pessons perquè esto se falla tota una bola i se falla consistent. I si ho repelem, pues, té més perill a caure-se. Ja el tenim arreglat. Pràcticament ja el tenim fet. Ahí ja anirà endurint-se i l'any que ve ja farà collita segur. Ja vos mostraré.